No va poder ser. El Centre d'Esports Manresa va perdre aquest diumenge la final del torneig històric davant del Terrassa. Va caure davant dels agarencs, per la mínima i plantant cara. La gran final dels històrics enfrontava dos equips que aquesta temporada es veuran les cares i es presentava molt atractiva pel nivell dels dos clubs, que han demostrat durant tot el torneig les ganes i ambició per tal d'aconseguir el títol. Agarencs i Bagencs van començar el duel amb intensitat i ben posicionats sobre el terreny de joc. La primera acció de perill va ser pel conjunt de Ferran Costa. Així, just abans del descans, les ocasions van tornar a arribar, però cap de les accions va acabar amb gol. Amb el 0-0 i la final totalment oberta, es va arribar al descans. A la represa, Jordi López va optar per moure tota la banqueta, mentre que Ferran Costa va mantenir el bloc i només va introduir un canvi. El partit va seguir el mateix guió que la primera meitat, molta igualtat i ocasions per tots dos equips. Quan el partit semblava que quedaria en empat i ja en el temps afegit, el jugador del Terrassa, Jordi Cano, va fer el gol que va donar el tronc a l'equip agarenc. A nivell global, l'Històric tanca una edició exitosa, amb una presència de públic massiva durant tota la setmana. I els següents reconeixements individuals. L'MVP de la final ha estat pel porter del Terrassa, José Ortega. El màxim golejador, Noah Bafoe, del Manresa. I el promesa, Àlex Sánchez, també del Manresa.